Per què quan som petits creiem en coses que quan som més grans ens sembla mentida que les poguéssim creure? L'exemple per excel·lència són els Reis Mags. Com ho fem per passar d'un estadi de coneixement menys avançat a un altre de més avançat? Com evoluciona la nostra comprensió de la realitat? I el que és més important, com pares, mares i educadors podem fer aquest acompanyament en aquest procés? Per què deixem de creure en els Reis? Encara que cap germà gran, ni cap amic, ni ningú no ens arribés a dir mai ni ens posés sobre avís de qui són els Reis Mags, arribaria un moment en què nosaltres mateixos ens n'adonaríem. Doncs el psicòleg evolutiu Jean Piaget ens diu que abans dels 7-8 anys tenim un pensament màgic, un pensament en el qual tot és possible, en el qual les fades, els follets, els reis, les bruixes hi tenen cabuda d'una manera natural. No hi ha cap problema en que aquests personatges intervinguin en el nostre pensament, perquè les coses passen perquè sí, les coses existeixen perquè sí. El nen no té cap necessitat, ni hi veu cap necessitat, en haver de raonar d'una manera lògica, en haver d'argumentar les seves respostes. Recordo el cas d'una amiga meva que, quan estava embarassada del seu segon fill, passejava pel primer fill de 4 anys pel carrer i es va trobar una veïna. I la veïna li va preguntant al nen: «Oh, què t'agradaria que tingués la teva mare? Un germanet o una germaneta?» I el nen el que va dir va ser: «Jo en realitat el que voldria seria un gosset». Clar, aquí, a més del pensament màgic, es barrejaven també els seus desitjos. Quins suggeriments podríem donar als pares i mares, i als educadors i als mestres, que treballen amb nanos d'aquestes edats? Doncs d'entrada, ser molt clars i molt concrets i molt sincers en la resposta de les preguntes que ens fan els nanos. Especialment en els temes sensibles com poden ser els de la mort d'un familiar, o la separació dels pares, o anar a viure a un altre país, o que naixi un germanet. A vegades, per bona voluntat, els hi volem amagar perquè no pateixin, quan en realitat les fantasies que es poden fer aquests infants en relació a aquests temes poden ser molt més angoixants que la pròpia realitat en si. Hem de tenir present no ridiculitzar ni enriure'ns de les seves opinions, ni menys tenir-les. I també hem de tenir present que no podem aprofitar-nos del seu pensament màgic per fer coses que volem que facin. Si no t'adorms ràpid, si no menges tot el que tens al plat, vindrà la bruixa i se t'endurà. Aquesta manera de fer el que provoca són pors innecessàries que angoixen innecessàriament el nen. A poc a poc, el nen va passant d'aquest pensament màgic al pensament lògic. Va entrant la lògica en el seu pensament i arriba un moment que tots aquests personatges que dèiem, que si els Reis Mags, les fades, els follets, cauen pel seu propi pes. Entra la lògica i és difícilment defensable aquesta història. Per tant, personatges que en els 4 o 5 anys entren perfectament en sintonia amb el pensament dels nens, arriba un moment, als 7-8 anys, que cauen pel seu propi pes. Aquest pensament lògic està molt lligat a la concreció de la vida diària del nen. Com ho veiem, això? Doncs, per exemple, si li preguntem a un nen de 7 o 8 anys què és un amic, ens dirà l'experiència del seu amic. Doncs un amic és el que li deixa els cromos, o el que li guarda el seient de l'autocar, o el que juga a pilota al pati. Alguns suggeriments per a pares, mares i educadors que estiguin amb infants d'aquestes edats és, d'entrada, que les explicacions, els exemples que els hi posem, siguin molt del seu entorn proper, perquè sigui el màxim de significatiu per ells. I l'altra qüestió que us volia dir en relació a com interactuar amb aquests infants és que no podem fer servir llenguatge amb dobles intencions, amb metàfores, amb dobles significats, perquè d'entrada, en aquestes edats, agafem el llenguatge d'una manera molt literal i entenem el que ens diuen les paraules, no la segona intenció que hi ha al darrere. També cal recordar que el pas d'una etapa a la següent, el pas del pensament màgic al pensament lògic, no es fa d'un dia per un altre, és una transició. I per tant, en un mateix infant poden conviure els dos nivells de pensament i en algunes situacions aplicar la lògica i en canvi d'altres encara guiar-se pel pensament màgic. Voldria acabar comentant-vos la importància de tenir present que l'aprenentatge segueix el desenvolupament. Per tant, com a mares, com a pares, com a educadors, com a monitors, el que hem de fer és adaptar-nos al cicle vital de l'infant, adaptar-nos al seu moment evolutiu. No avançar-nos plantejant coses per les quals no estan encara preparats, però tampoc infantilitzar-los i deixar-los en etapes que ja tenen més que superades. Acabaré amb una idea molt interessant de Piaget.
una idea molt interessant i agosarada. Ell defensava que cada infant viu per ell mateix, reprodueix a nivell individual el que la història de l'espècie humana ha viscut a nivell grupal. És a dir, les estadis de coneixement que la humanitat ha anat passant al llarg dels anys, l'infant el reviu en la seva vida. I aquest pensament màgic de la humanitat que va anant deixant pas a poc al coneixement científic, també succeeix a nivell individual i cada nen va deixant el seu pensament màgic a mesura que va interaccionant, experimentant, explorant l'entorn i aquest pensament més lògic va entrant en la seva ment.